Hola, benvinguts a l'Espai Retroba't. Sabeu que aquest és un espai on vaig parlant de diferents eines, de coaching, PNL i d'autoconeixement en general. Avui parlarem d'una eina per modificar un comportament. Em passa sovint que em venen persones al despatx, no? I el seu objectiu és aquest, no? Modificar cert comportament. Faig això i no sé per què, ho he intentat 1000 vegades, m'agradaria fer allò altre i no hi ha forma, no? Exemples així una mica típics. Ostres, doncs li crido molt als meus fills i m'agradaria deixar de cridar-los. O sempre m'estic plantejant objectius i no acabo fent mai el que hauria de fer o acabo deixant estar l'objectiu, no? O un altre exemple bastant comú. M'agradaria dir-li que no al meu jefe i no hi ha forma. Últimament només faig que quedar-me, per exemple, tots els divendres, una hora més del que em toca, perquè no m'atreveixo a dir-li doncs, que ja està, no? Que fins aquí. Vale. Hi ha moltes vegades que actuem en contra del que volem, sí? Per què ens passa això? Ens passa perquè al darrere hi ha una creença que apoya aquest comportament. Anem directament a l'eina. Et passa això? Tens un comportament que no t'agrada de tu mateix i que t'agradaria modificar? Doncs és molt fàcil. Agafem paper i boli i apunta't el comportament, sí? Una frase, doncs, faig això. El que no vull fer és el que hem d'apuntar. I ves-te preguntant el per què. Per què em comporto així? Intenteu no quedar-vos amb la primera resposta. És molt típic perquè sí, perquè és el que sempre he fet, no ho sé, no. Rasqueu fins que surti el motiu real. Quan preguntem el per què de les coses, el que sempre ens trobem és una creença. Sí? Per exemple, per què li crido als meus fills? Doncs, en el fons, perquè crec que així em faran cas, no? Pel que sigui, a mi em cridaven de petita o no, o és la meva forma desesperada d'intentar que em facin cas, no? O per què li dic que sí al meu jefe? Doncs perquè en el fons crec que dir-li que no o que no fer el que em demana és de mal treballador, sí? O perquè sempre que em plantejo un objectiu acabo deixant-ho estar abans de ni tan sols començar. Doncs potser perquè crec que no sóc suficientment bo o que no en sé prou sobre aquell objectiu que m'he plantejat, etc. Important, al darrere de tot comportament, tant els que ens agraden com els que no, ara mateix estem parlant dels que no, no? Però al darrere de tot comportament hi ha una creença que fa que ens comportem d'aquella manera. I tota creença ens porta a un comportament. Imagineu-vos que és com un engranatge. Quan jo em comporto d'una forma, la que sigui, per difícil que sigui de veure, sempre hi ha al darrere una creença que fa que jo em comporti d'aquella manera. Un no pot comportar-se diferent de com creu, ni creure una cosa i comportar-se d'una altra, a no ser que ho estigui fent expressament i com meditació, no? Si jo crec que, no sé, que sóc bona en alguna cosa, doncs em comportaré amb seguretat. Si jo crec que ho faig fatal, em comportaré amb inseguretat, sí? Per tant, al darrere de tot comportament hi ha una creença que fa que jo em comporti així. Potser no n'estic sent conscient, no? I vinc a fer doncs, coaching o teràpia, el que sigui, per canviar aquests comportaments i no sóc conscient de que al darrere hi ha una idea, al darrere d'aquest comportament, que fa que m'estigui comportant d'aquella forma. Un cop arribem a la creença, preguntant el per què, sempre arribarem a la creença. Com ho puc fer? Com modifico aquell comportament? Modificant la creença. Si jo ja no crec que cridar-li als meus fills fa que em facin cas, què passa? Que deixaré de cridar-los, no? Per tant, anem a criticar aquella creença. Realment, aquests són 3 casos com pot ser el que sigui, el que us plantegeu vosaltres a casa. Realment, perquè jo li cridi als meus fills, em faran més cas? És així? Sempre ha sigut així? Alguna vegada no els he cridat i m'han fet més cas? Segurament no és veritat, no? Que sigui necessari cridar-li als meus fills perquè em facin cas. Això ja, com sabeu, intento no posar-me en cadascú el que creu, no? Però bueno, parlem d'algú que vol canviar aquest comportament. Realment no en sé sobre aquell objectiu que m'he plantejat. Realment tinc que deixar-ho estar.
És veritat que sóc dolenta amb allò, amb aquell objectiu al que vull arribar? És cert que per ser bon treballador és necessari i obligatori quedar-se treballant fora d'hores? Hi ha bons treballadors que no fan això? Per tant, criticar la creença, qüestionar-la, posar-la en dubte, veure si realment sempre ha sigut així això que hem pensat. Altres vegades potser ens han anat bé les coses i no teníem aquesta creença. Per tant, la critiquem, la posem en dubte, la matxaquem, sí? I, a més, què podem fer per acabar d'aconseguir aquest canvi de comportament? Doncs posar una creença nova, el que es diria una creença potenciadora, no? Una idea que m'ajudi en aquest nou comportament. Doncs a partir d'ara creuré que la forma de que els meus fills m'escoltin és posant-me al nivell dels seus ulls, que em mirin mentre els hi parlo, sí? I fent-ho amb serenitat, amb calma, amb pau. Així és com m'escolten. Introduir aquesta nova creença, sí? O a partir d'ara creuré que sóc bona amb allò que faig o que puc fer-ho bé i si no, doncs que puc aprendre a fer-ho millor, no?, del que ho estic fent fins ara. O a partir d'ara creuré que el bon treballador és aquell que dins del seu horari ho fa tot el millor que pot i dona el millor d'ell, no? Per tant, eina per canviar un comportament. Agafar aquest comportament, preguntar-nos el per què, preguntant el per què trobarem la creença. És un engranatge, comportament amb la creença, no podem separar-los. Per tant, si vull canviar el comportament, hauré de canviar la creença, sí? Aquesta creença, com la modifico? Criticant-la, qüestionant-la i, a més, afegint-ne una de nova que m'ajudi a assolir aquell comportament que estic buscant. Aquesta és una de les formes, n'hi ha més. Si voleu més informació, ho teniu escrit a la pàgina web, a gemmapallars.com o a coachingretroba't.com. Espero que us hagi servit d'ajuda, que us hagi agradat. Qualsevol comentari el podeu fer aquí o per correu a coachingretroba't@gmail.com. Moltes gràcies. Adéu.